en aquella dona tan maca, l'Anna. Independentisme és gresca, és bellesa, és optimisme. Independentisme és somriure a la vida. Això és el que hem de fer. Hem de ser els millors en tot. I ho podem fer. Ho podem fer. Us agraïm de part del poble d'Arenys de Munt, però també de part de tot el poble de Catalunya, perquè Catalunya ens necessita absolutament a tots. Tinguem els estudis que tinguem, fent la feina que tinguem, ens necessita absolutament a tots. Si nosaltres estem convençuts, nosaltres podrem. I d'aquí ben aviat, els partits polítics que estiguin presents en el Parlament hauran de respondre amb els seus actes. Hauran de ser molt més superiors, el llistó molt més amunt del que ara el tenim situat. Els podrem exigir que creïn i que lluitin per un país que sigui avantguarda del món, que sigui avantguarda en tots els àmbits, però sobretot que sigui primer en valors i bons hàbits. I creieu-me que d'aquí pocs mesos el nostre país estarà en un franc procés de transformació. Direm ben fort, visca Catalunya!